Però che non sembra di aver cosa questa fotografia, è una idea della Valentina, cavolo, se vuoi scrivere una fotografia. Io mi esatto perché la scherzo. Però aquesta vegada és que l'hi ha hagut la col·laboració de molta gent, perquè tu no i està bé, és divertit, és interessant això de... Perquè la gent ha els avis dels avis. Ha posat els gossos i ha posat les coses, eh? Veureu que tots els papers hi ha un recadet, un requadret que diuen, sabeu alguna cosa més? Això és el que heu vist que haureu fet. Ja fem un post-it, apunteu el que... Jo sí que sé més coses. Mira, portem una miqueta de recoll de les cases, perquè diu, ai, jo no guardo res, no guardo res. Doncs sí, la gent guarda, perquè han buscat fotos a les golfes i tothom n'ha trobat. O sigui que diem, no guardem res, però les coses que ens estimem sí que les guardem. I ara tots estem contents de poder veure els avis i els besavis fotografiats. Quanta colla n'hi ha d'avis? Entre avis i besavis, mira, hi ha 23 famílies que han portat avis i besavis. Bueno, besavis per 6 o 7, però avis de la gent de 70 anys i 80, doncs 10 o 15 ja hi són, ja. I quin era el més vell de tot, el més antic? El més antic és un avi del 1850, que va néixer el 1850. De quina família és? Doncs ho tindria que mirar-ho ara en un moment. Aquests que eren els teus, els teus. Pares de Roma. De Súria. Sí, sí. I aquí ja eren a Súria quan veu que la foto ja... Sí, ja, perquè ja el meu pare va néixer a Súria. Ah, ja hi va néixer a Súria el meu pare. Bueno, però els avis igual encara no havien anat a viure, poder. Ja hi vivien sí, sí, de ja vivien de sempre. Ja, ja era la casa pairada. Cal Pere de Pim. Camper, oh, d'antius, si era d'antius poder parlar-ne, no. Aviam si ho deixem anar. Però no? Perquè els més avis venien d'antius, però ells van fer la casa a Súria. La teva besàvia? La meva àvia. Àvia. La besàvia és aquesta. I a la Coromina, veig, que venen de la Coromina. Va néixer, sí, va néixer la Coromina. I la iaia també va néixer la Coromina. Sí, però aquests eren de posar. Aquesta va néixer la pedra i es va morir. També es deia... Para dar un día,